Sembla que això d'escriure un argument, de pensar tot un argument d'una novel·la és una cosa molt complicada i que no podràs. No et preocupis, no ho és de complicat. Hi ha trucs per fer-ho. Jo t'explicaré un truc que faig servir jo, que no vol dir que el faci servir tothom que escriu. Però sí que hi ha escriptors i escriptores que l'han fet servir o que el fan servir. Per exemple, Edgar Allan Poe sempre explicava el mateix, que jo t'explicaré, que és que primer necessitava veure el final de la història. Jo, per construir l'argument, em centro en el final d'aquesta història. Quan sé quin és el final, vaig descabdellant tota la història cap enrere i m'és molt més fàcil construir l'argument. Per exemple, el teu personatge, a l'acabar la novel·la, té un accident de moto. Doncs, pregunta't, per què ha tingut un accident de moto? Anava drogat? I per què anava drogat? Té problemes familiars? Quins problemes té? I així vas construint l'argument.